A Gaza diuen que Rafael Carpinell és l'únic occidental que viu aquí i no és de cap ONG. Fa 6 mesos que va arribar amb l'encàrrec de posar en funcionament un hotel de 5 estrelles gestionat pel grup català Armet Hotels. La primera reacció meva va ser dir que no venia, perquè, clar, vaig rebre moltes informacions on, evidentment, et deien que la vida aquí era molt complicada, que cada 2 o 3 dies bombardejaven. I de bombes en van caure, algunes van arribar a trencar vidres de l'hotel. Ara tot està més tranquil, acaben d'obrir, i Rafael repassa sense descans que tot estigui bé. A veure, personal, tens gent amb molt bona voluntat. I això és un gran què. És a dir, no tens gent formada, no tens escoles ni d'hostaleria ni de res de tot això, però tens gent que té ganes d'aprendre. La difícil situació de la franja fa que les empreses no s'atreveixin a invertir aquí. Rafael ja domina la zona i li agrada comprovar de primera mà totes les seves possibilitats. Visita proveïdors i compra personalment alguns productes, com el peix. Avui el bonito l'està a 2 euros al quilo. Donades les especials circumstàncies de Gaza, no els ha calgut fer grans estudis de mercat per deduir, sense por a equivocar-se massa, que els seus principals clients doncs, seran periodistes, membres d'ONGs i diplomàtics. Albert Elfa, TV3, Ciutat de Gaza.